L'Arc de Sant Martí, símbol i senyera del col·lectiu LGTBI, presidia el parc dissabte a la vesprada. Per tercer any consecutiu s'organitzava pels carrers més cèntrics la cercavila per a reclamar la igualtat de drets per part del col·lectiu LGTBI, un acte amb caràcter comarcal que tornava a organitzar l'associació Mirall Camp de Túria. A prop de les 8 de la vesprada, el parc anava siguent el punt de trobada de majors i menuts. Molta festa i molt de color per a este acte reivindicatiu, però a la mateixa vegada festiu. Amb les pancartes preparades, obria la comitiva la del Mirall. Una primera pancarta que anava portada per diferents representants polítics, a més del president de l'associació, Víctor Serra. Una manifestació a la qual no li va faltar ni la música de la batucada ni la bandera de l'Arc de Sant Martí, ja fora en format menuto gegant. Dos minuts després de l'eixida, la manifestació arribava a les portes de l'Ajuntament. Primerament es va desplegar la bandera LGTBI de la balconada de l'Ajuntament. I posteriorment es va donar lectura del manifest que s'havia preparat per eixe dia. Des de la nostra entitat, continuem un any més recordant als ajuntaments de Camp de Túria que insten al govern central perquè es posin a treballar en l'elaboració de la llei estatal LGTBI. Ara més que mai no podem perdre tot el que hem aconseguit. Necessitem que els partits polítics demostren la seva responsabilitat i compromís amb nosaltres. Necessitem talent polític. És qüestió de voluntat política. Avui és un dia de reivindicació que mereix tindre en la nostra memòria a totes aquelles persones que amb el seu sofriment van aconseguir fer entendre a unes altres que triar és viure en llibertat. Per elles, per les que encara no poden sentir sense la pressió del heteropatriarcat i per totes les generacions futures. Demanem que les institucions, el sistema educatiu i la ciutadania treballen alhora en prop d'una societat justa, cohesionada, igualitària, inclusiva, feminista i diversa. Una societat que també comprenga que la nostra veu i banderes s'alcen cada any abanderant les injustícies que encara pateixen moltes persones LGTBI positives al món. Que els i les nostres majors puguen trencar les portes dels seus armaris i viure amb la facilitat i felicitat que necessiten, recollint els fruits de la seva lluita i obtenint el mèrit i reconeixement que mereixen. I amb el manifest ja llegit i amb el mateix to reivindicatiu i festiu, la manifestació continuava a carrer Colón en direcció a Poeta Llorente. El punt final va tornar a ser el parc, lloc on finalitzava la manifestació per a continuar la festa amb el mateix to reivindicatiu. El tercer any es celebra l'orgull amb l'actitud de manifest en l'exterior, la desfilada, participant la societat civil i els partits polítics, i la Pobla de Bona avui ja és un referent gràcies a l'orgull de Mirall Camp de Túria. Estem satisfets d'acollir aquesta manifestació, aquesta reivindicació comarcal cada any, i la Pobla fa 5 anys que celebra el dia i 3 que acull l'orgull. I estem satisfets que així siga, i l'important és que els drets d'aquest col·lectiu tiren endavant, nosaltres cedisquen i sempre se reconega a les persones, a les famílies, la necessitat d'aquest reconeixement personal de tots. Aquest any el missatge més important ha sigut contra els discursos LGTBI-fòbics i delictes d'odi que manifesten alguns sectors d'extrema dreta. Durant aquests 4 anys de canvi polític s'han aconseguit molts canvis, hem avançat molt, però és veritat també que els discursos que hem estat escoltant durant les últimes campanyes per part de diferents partits han sigut un poc rosant el delicte d'odi, evidentment. I també pegar-li un toc també a la dreta
més de centre, que es considerava que també intenta pactar amb els nostres drets. Per a nosaltres el més important d'aquest any ha sigut el gran recolzament d'entitats i de moviments LGTBI i de moviments socials. Que d'alguna manera, al final, el veure que la major part de la ciutadania recolza el moviment LGTBI és molt important per a nosaltres. Els anys anteriors es veia algun recolzament més a nivell polític i a nivell de ciutadania, de moviment social, però enguany és moviment associatiu. Un acte multitudinari que ajuntava per tercer any consecutiu al moviment LGTBI de la comarca de Camp de Túria en la Pobla.